Tornem a ser tots vosaltres una setmana més aquí a Canal Terrassa, al Club de la Saviesa. Avui anem a parlar d'un tema interessant, un tema de ciutat, un tema social, un tema per tota Catalunya. El 20% de les persones de Catalunya, dels habitants, pateixen la pobresa. Per tant, n'hem de parlar, n'hem de fer difusió i, sobretot, hem de buscar solucions. Anem a parlar concretament dels aliments, del Banc d'Aliments, del gran recapte d'aquesta gran iniciativa del 22 i 23 de novembre, perquè tota la societat ens hem de moure per intentar pal·liar aquesta situació, però, sobretot, necessitem la vostra energia, la vostra força com a voluntaris. Doncs ho tenim tot preparat? Sí? Què us sembla? Comencem? Som-hi! Es calcula que actualment un 20% de la població viu en situació de pobresa a Catalunya. El projecte Banc d'Aliments té com a objectiu evitar el malbaratament alimentari i lluitar contra la pobresa. El 22 i 23 de novembre tindrà lloc el Gran Recapte, una campanya de recollida d'aliments bàsics destinats a les persones més necessitades. L'any passat es van recollir 4.310.000 quilos des dels prop de 3.000 punts de recollida gràcies a 30.000 persones voluntàries. En aquesta 11a edició, volem superar aquestes xifres. I com la volem superar, per això fem aquest programa aquí a Canal Terrassa. Avui ens acompanyen, doncs, concretament, la Sabine Indersen, que és responsable de campanyes solidàries d'aliments aquí a Catalunya. Suposo que ja porteu molts dies preparant la iniciativa del Gran Recapte, no, Sabine? Molts, molts. Des de maig estem començant ja. Des de maig, no? Sí. Necessitem molts voluntaris, moltes voluntàries per participar, eh? Necessitem moltíssims. Realment estem una mica angoixats que no s'apunten. Doncs amb aquest programa s'apuntaran, ja veuràs que sí. Perquè farem molta difusió. Des de Terrassa ens acompanya el Jaume Roca, que és el delegat del Banc d'Aliments de Terrassa. Estem aquí, Jaume, com altres vegades. Segur que motivat i engrescat, però hem de fer força perquè aquests voluntaris i voluntàries s'apuntin i perquè puguin vindre a col·laborar amb aquesta bona iniciativa. Jaume. Bona tarda. Precisament per això estem aquí tots i també ja hem fet altres situacions aquí a la televisió. I cada dia em toca insistir amb els coordinadors i voluntaris i amics demanant que facin doncs, un esforç amb companys de feina, amb amics d'oci, amb el lloc esportiu. I penso que, malgrat que estem també molt angoixats aquí a Terrassa, perquè en aquests moments doncs, estem molt per sota de l'any passat, però jo espero que a partir de dilluns tothom s'abocarà a preparar aquest 22 i 23 de novembre. Aviam si després d'aquest programa i repeticions doncs podem assolir aquests que necessitem, uns 900 voluntaris? Aquí a Terrassa sí, uns 900, entre voluntaris, coordinadors, gent de logística, o sigui, tot l'equip que participem, diguem-ne, en aquesta campanya del Gran Recapte. Aquest és el número que vam ser l'any passat. Si no arribem a 900, també ens en sortirem i, si Déu vol, també ho aconseguirem. Segur que ho aconseguirem, segur. Portant els voluntaris i els coordinadors, com deies, i també les entitats. Ens acompanya la Montse Argemí, que és de la CAU, l'Associació Coordinadora d'Ajuda Unida. Perdona. Vosaltres ja fa temps que participeu, tu com a voluntària. És necessari les entitats per poder coordinar, no, Montse? Sí, sí, sí. I des d'aquí Terrassa es porta molt, com amb molt detall, i molt a veure què és el que necessitem, el que necessita la ciutat, el que necessita el rebost. Ah. I organitzar-ho, això, per enfocar-ho a tenir els aliments que realment necessitem. I avui de públic ens acompanyen persones que tenen a veure amb el Gran Recapte, amb el Banc d'Aliments, i llavors després els hi preguntarem més que res. Per començar el programa, m'agradaria, amb una de les persones del públic, justament el Paco, que és la primera persona que tenim aquí a la meva esquerra. Ell ve de la parròquia, ve d'una parròquia d'aquí de la ciutat, de la parròquia de Sant Josep. La primera pregunta a mi m'agradaria saber, Paco, quines creieu vosaltres des de la parròquia que detecteu que són les situacions de per què aquestes persones pateixen aquesta pobresa, concretament aquesta pobresa alimentària? Què creus, Paco? Què detecteu des de la parròquia? Bé, des de la parròquia i fent el voluntariat aquest de distribuir aliments i fer una tasca que penso que és prou important, com és acollir a les persones, sentir-les, sentir tot el que pensen i els ajudes a expressar tota la seva realitat. Jo crec que són persones que viuen amb molta precarietat, persones que si guanyen, guanyen molt poc i no arriben a final de mes,
o bé persones que estan buscant treball, feina, que no en tenen. Llavors venen allà, els hi fem aquesta acollida, molt, molt de gust, i penso que és una de les parts molt importants, i més tractant-se d'una parròquia. I bé, intentem ajudar-los doncs, amb l'entrega d'aliments, que hem de dir doncs, que molta part d'aquests aliments els rebem del Banc d'Aliments de Barcelona. Aquestes persones que ens estàs dient en aquesta precarietat, en aquest problema de que molts no tenen treball, són persones d'aquí, migrants? Quin perfil són aquestes persones? Sí, ja, jo diria que hi ha, en aquests moments, diria que hi ha més persones immigrades, o sigui, és a dir, de fora del país, que no pas d'aquí. Hi ha molta gent que ve de Sud-amèrica, també tenim gent àrab, també, i gent d'aquí del país, potser no tant com havia passat, diguem-ne, quan teníem la crisi que vam passar. Molt bé. Sabem que la pobresa energètica li pot tocar a qualsevol persona, a qualsevol veí, i fins i tot a nosaltres mateixos. Sabina, quins són els objectius dels bancs d'aliments? Perquè concretament el gran recapte és la 11a edició, no? Però anem a parlar dels bancs d'aliments. Els objectius més bàsics. Mira, el Banc dels Aliments, el de Barcelona, va fundar-se l'any 87 i va ser un projecte amb molt vista de futur, perquè volia lluitar contra el malbaratament, que avui en dia està en boca de tots. Clar. El 87 ningú parlava d'això, ningú parlava de sostenibilitat. I el Jordi Peix va tenir aquesta visió de futur per crear el Banc dels Aliments. Què va passar? Que quan va esclatar la crisi, el 2008, ens vam veure obligats a ajudar amb els productes que teníem. Val? A partir d'allà vam crear el Gran Recapte, que ens ha portat també a lluitar contra la pobresa. Llavors, el Banc dels Aliments, de fet, té tots els vertents, lluitar contra el malbaratament, i aquest malbaratament ens ajuda a lluitar contra la precarietat alimentària. Clar. Montse, explica'ns, ens estava parlant a Sabin del tema del malbaratament. En aquella època, en l'any 87, fa 32 anys, no se'n parlava tot això, i ara, per sort, per consciència, encara falta molta feina, sí. Però cada vegada doncs, en parlem més. Jo penso que potser no hauríem de parlar potser tant, el que hauríem de fer és fer més accions, no, Montse? Què és el malbaratament alimentari, perquè tots ho sapiguem? Malbaratament alimentari és els aliments que s'han produït i s'hi ha gastat, per tant, tota l'energia necessària per la seva producció i que no han arribat a la finalitat per la que estaven destinats, o sigui, no han arribat a alimentar persones. Tots aquests aliments, que és una tercera part de tot el que es produeix a nivell mundial, es malbarata, es llença. També hi ha aquells aliments que potser perquè no tenen la forma desitjada, potser perquè són més petits de lo demanat, es malbaraten i tenen la mateixa qualitat que els altres. Les causes són moltes, però sí, qüestions estètiques és una d'elles. Clar. I a més, els productes que més es malbaraten són els que les persones més necessiten encara ara, clar, que són els productes frescos, fruita, verdura i proteïna. Molt bé, molt bé. En un programa ja en vam parlar de tot això. Sabin, digue'm. Jo volia dir, nosaltres, al Banc dels Aliments de Barcelona en concret, més del 50% és producte recuperat. Clar. Que això es diu molt ràpid, que són més de 9 milions de quilos. Són uns quants quilos, eh? Sí, en total repartim aproximadament 18 milions i 9 milions són malbaratament. Clar. Quins són bàsicament els principis bàsics ètics del Banc d'Aliments? Suposo voluntariat, sí. Gratuïtat, no? Gratuïtat sobretot, perquè l'alimentació és un dret fonamental. Clar. I aquest és la nostra base principal. I llavors també voluntariat, perquè dintre dels 240 voluntaris que tenim només hi ha 10 persones assalariades. Clar, clar. Jaume, com fa que ets tu dins del Gran Recapte que estàs participant? Jo farà 6 anys. Aquest és el 6è Gran Recapte. Clar. Com vius tu el Gran Recapte? Com es viu per dintre el Gran Recapte tota aquesta gran moguda que organitzeu, que patiu, gaudiu i de tot una miqueta? Com es viu? Jo visc amb il·lusió, amb preocupació, i amb molt mal humor de casa a vegades. Clar. Perquè quan telefono amb un coordinador i em diu que aquest any no pot continuar, em sap greu perquè n'haig de buscar un altre.
Quan uns voluntaris ja els tens encaminats i també em truca que no pot ser, llavors un problema de la dreta, un problema de l'esquerra, no política, un problema de funcionament, això porta una inquietud i estar inquiet, però al mateix temps una il·lusió quan arriba el dia, aquest any 22 i 23, i estem allà al recinte firal i anem veient com arriben els camions que porta aquell senyor i d'altres companys seus. Parlant d'aquell senyor, aviam. Passem el micro cap a aquell senyor. Com es diu aquell senyor, per això, Jaume? El nom no el sé. Estem cada any amb ell. Cap allà. Sí. Jo. Vinga, va. Estem allà amb ell i compartim a vegades una mica de xocolata i alguna magdalena i algun cafè, però el nom no el sé. Com et dius? Perdona, em dic Isidre i porto ja amb aquest any, seran 3 anys seguits que faig el gran recapte d'aliments. I com diu el senyor Roca, sóc un dels conductors que porta els vehicles. Quina és la teva tasca? Què és el que fas amb el vehicle? Doncs vaig a recollir per Mercadones, Consums, Bonpreus, molts grans supermercats. Es lloguen camions i dels camions que van en plataforma, jo m'encarrego de portar els camions en plataforma. Suposo que darrere de tot això hi ha una bona coordinació, no? Sí. Em sembla que aquí tenim un parell de coordinadors, almenys fan la cara. Passa el micro cap aquí davant. Nosaltres carreguem i llavors ens portem els vehicles allà al recinte ferial i allà els carreguem i, hi ha molt bona, realment hi ha molt bona coordinació. Passes el micro cap davant, aviam. Anem a parlar al Josep, vinga, un d'aquí dels responsables. Jordi, hi ha coordinadors de botigues, hi ha una coordinadora del Gran Recapte, la Eva, que fa molts anys que allà ens ajuda fantàstica. I un seu fill que també ens ajuda a classificar allà. Vinga, va, doncs no sé. I tots ells tenen molta voluntat, perquè l'organització requereix molta voluntat. Quina és la teva tasca dintre del Gran Recapte? El teu nom? Jo sóc l'Eva. L'Eva, digue'm. Jo ajudo una mica el Jaume a fer el càlcul de totes les caixes amb aliments que van venint. Fem un Excel amb tot el càlcul i portem una mica això i el meu fill normalment l'envio a un supermercat a fer de voluntari. Com es diu el teu fill? Com et dius? Pol. Pol, molt bé. Explica'ns una miqueta, va, què fas tu, Pol, amb aquests aliments? Com fas? Explica'm-ho, va. Jo demano a la gent els ingredients que els donem un paperet i compren els aliments que poden ajudar i quan ens porten els aliments els posem en caixes. Molt bé. I tu participar aquest dia, participar ajudant, com et sents, Pol? Jo em sento bé i feliç per ajudar la gent. Clar. Tu suposo que cada dia esmorzes diners i sopes, oi? Sí. Tu pots imaginar que hi hagi gent, nens, que no ho facin? Sí. Ha de ser dur, no? Sí. Ha de ser difícil, no? Per això entre tots ens hem de mobilitzar. Està parlant el Pol molt bé del tema d'aliments, no? Quins aliments sabint necessitem per aquest any? Quins són els més urgents? Què hem de portar? Nosaltres no ho mirem tant per urgent, sinó mirem que quasi bé tenim 3.000 punts i cadascú té altres necessitats. Llavors, des del Banc dels Aliments de Catalunya tenim un missatge col·lectiu que és 3 productes bàsics, que és oli, llet i conserva, sobretot de peix i que siguin de valor proteic. Per què demanem això? Perquè són els productes que no ens arriben per al malbaratament. L'oli mai té excedent i és molt nutritiu. La llet té una caducitat molt curta i necessitem molta. Nosaltres, perquè us feu una idea, calculem al banc que volem donar 1 litre de llet per beneficiari per setmana. Tenim quasi bé 200.000 beneficiaris. 200.000 beneficiaris? Si no més. Més de 200.000? Sí, perquè estem parlant ara de tota Catalunya. Clar. Necessitem molts litres de llet. Per això demanem llet. I conserves, perquè són de llarga durada. Ja ho diu, es conserven, les conserves. El llegum, la tonyina, la sardina, tot això és molt bo. Després, a nivell ja territorial,
clar, sempre n'hi ha entitats que necessiten més altres productes que això. Clar. Per exemple, a Terrassa, em sembla, no, Jaume? Sí. A part d'aquests productes, em sembla que hi ha uns altres, no? Sí, a Terrassa es fa una mica d'anàlisi del que hi ha en el magatzem del rebost, i aleshores, doncs, el dia que fem la reunió amb els corredors, que serà la setmana que ve, doncs, normalment es donen uns flyers que s'han fet, però els productes generals que allà es poden demanar, doncs, són cereals d'esmorzar, fruits secs, dels dos tipus, tal com dèiem, conserves, galetes... Ja que tenim aquí, el Montse ho té, vinga, va. Aviam, anem a fer la llista. A cada supermercat, la gent que vagi a comprar trobaran la llista d'aquell supermercat i, per tant, no caldrà que ho memoritzin perquè tindran el paperet per d'això. Llavors, sí que realment nosaltres mirem els aliments que es reparteixen, no només són els del banc d'aliments, sinó aniríem bastant coixos, sinó que hi ha tots els aliments que venen de la Comunitat Europea a través del programa FEGA, i amb això tenim alguns aliments garantits per tot l'any. Llavors nosaltres analitzem què és el que necessitem, tenim una cistella bàsica, i llavors hi ha alguns productes que no arriben, realment és el mateix que deia, per exemple, cereals d'esmorzar, tenim els fruits secs, perquè és un producte que és molt necessari, llegum sec, tampoc últimament no n'arriba, oli, aquí a Terrassa es demana oli de girassol, perquè d'oliva en tenim molt i es demana l'oli de girassol, cacau, que aquest any de la Comunitat Europea l'han deixat de donar, la llet de nadó, que també l'han deixat de donar. O sigui, cada producte de la llista aquesta té exactament el seu motiu pel qual el demanem. Per tant, demanem que la gent faci cas a les llistes que trobaran. El qual vol dir que cadascú pot després comprar... Evidentment, ho acceptem tot. I totes les coses generals, no, vull dir, és que hi estem d'acord amb tots els productes generals que es demanen... Aquests serien els més sol·licitats, però després demanar els altres, no, Sabina? Sí, jo també puc afegir que mai... Bé, els dos primers anys, ara són 11 anys que fem gran recapte. Els dos primers vam demanar pasta i arròs. A partir d'allà, mai més. Com és? Per què? Perquè ens arriba igualment un 25% de la... Arriba igual, de la recollida és pasta i arròs. Clar, vale. Llavors, si demanéssim pasta i arròs... Acabaríem tots menjant pasta i arròs. Acabaríem malbaratant els aliments. Malbaratant, clar. Molt bé, molt bé. Ara anem al carrer a preguntar a la gent de Terrassa què en pensa dels bancs d'aliments, què en pensa del gran recapte, i a veure si ens donen alguna solució per acabar el tema de la pobresa. Escoltem i mirem. Bueno, es una buena iniciativa, ¿no?, y que debe contar con el apoyo de la ciudadanía, ¿no?, porque lamentablemente estamos divididos en una sociedad de clases y son muchos los que pues no llegan a final de mes, ¿no? Entonces yo creo que es una campaña que está bien, bien hecha. Bueno, trobo que està molt bé, però sempre i quan l'agafar l'aliment sigui primer per la gent d'aquí i després la gent de fora. Si és així, perfecte. I jo valoro que hem de donar-lo tot el que mengem i bevem, hem de donar tot el que tinguem perquè aquests infeliços puguin menjar i beure. Molt bona, la veritat, hi hauria d'haver bastantes més del que hi ha ara. Però bueno, dintre del que col·labora la gent, em sembla que està bé. El que em sembla també que es tindria que racionar una mica millor del que es fa, crec jo. Muy buena, estupenda, jo sempre doy. Doncs molt bé, m'agradaria que no fos al costat dels grans magatzems, bueno, dels botigues de menjar, perquè també se n'aprofiten, però bueno, crec que és molt bona iniciativa. Jo crec que és important que la gent pues, valori que som una societat i que necessitem que pues, almenys tothom tingui les matèries bàsiques com un allotjament o pues, menjar per viure, no? Crec que aquesta iniciativa està bé perquè recaptar aliments significa donar una mica d'esperança a les persones que no tenen aliments i així ajudar-les a que continuïn vivent i a veure si poden arribar més allà, poden tenir una casa i les necessitats bàsiques per viure. Hem sentit aquí diferents comentaris, diferents opinions. Estàvem dient del pes dels voluntaris, estàvem dient del pes dels coordinadors. Anem a públic perquè hi ha més coordinadors. M'agradaria saber quina és la seva tasca. Aquí tenim el Josep, per exemple, cap aquí. Aquí, cap aquí, qui tenim? Per aquí, tu mateix, vinga. Tu? Aquí, coordinador, sí. No, tu, tu. Aquí, tu, tu, vinga. Com et dius el teu nom? Jo sóc Manel Abad. Vale. Perfecte, Manel, tu ets coordinador, no? Sí. De què t'encarregues? Com és la teva feina?
doncs comença abans del gran recapte, doncs, recollint els voluntaris, i informant del que han de fer, i després el dia del gran recapte, doncs cal portar tot el material que és necessari, les bosses i després anar doncs organitzant que a veure qui falta, qui no hi ha, o sigui, els torns, bueno, i cada una de les banyeres que es van omplint, doncs trucar al transport perquè se l'emportin, bueno, i fer el recompte de lo que es va recollint, etc. Molta feina, però segur que ho fas de molt gran, no? Sí, jo ja fa bastants anys, no recordo si 5 o 6 anys que ho faig, i bueno, la veritat és que mentre pugui ho faré. Molt bé. Perquè la veritat és que sobretot a mi m'agrada molt la reacció dels voluntaris. Els voluntaris ho passen molt bé. A més de disfrutar, perquè bueno, hi ha una mica de cansanci, 4 hores. Bueno, hi ha de ser-hi, Però s'ho passen bé, o sigui, el repeteixen d'un any a un altre, els hi tornes a dir, i perquè, bueno, fa una cosa que realment pensen que val la pena. Tu, les persones que ara ens estan veient, que estan a casa, com els animaries a que participessin? Què els diries? Doncs que entrin ràpidament a la pàgina web, que s'apuntin i que vinguin. Han de venir, és provar-ho, S'ha de provar i s'enganxaran. Passes al company del costat, que també coordina. Vine. Afegir que no repeteixo la mecànica, que sí, és la que fem, no? Però és agradable a 3 nivells, jo diria. Un, la relació amb els responsables del propi centre comercial, l'encarregat i les mateixes, la caixera de torn, la dependenta, que t'ajuden de totes, vull dir que això és entranyable. La relació amb els voluntaris, no cal dir-ho, és bona, ja l'ho ha dit aquí el company, i la relació amb la gent, veure les reaccions també, no? Ah. I que hi ha de tot, però jo diria que un percentatge molt elevat és d'acord esplèndid. Ah. No és tacanyo, per entendre's, no? Amb tot això, tota aquesta experiència, us heu d'apuntar i heu de participar, com deia Manel, doncs aquí a la web podeu participar. Sabina, qui pot participar? Tothom hi pot participar? Hi ha alguna edat? Hi ha alguns requisits? Sí, bueno, diguem-ne, com oficials inscrits, poden participar tots a partir de 16 anys. Ah, molt bé. Els nanos tenen que anar acompanyats de pares, mares o tutors, d'acord? No n'hi ha cap limitació més. Simplement aquesta. Vale. I el que volia afegir és que vam fer l'any passat un miniestudi i sembla ser que el 25% de la població participa. Bueno. És a dir, que realment tenim que estar molt agraïts perquè la gent es volca. Sent voluntariat, sent donant, és increïble perquè és realment la festa de la ciutadania. I justament ara estem a punt d'acabar la primera part, però voldrem passar l'espot que heu fet aquest any, que és molt animat, és molt divertit, i amb aquest espot doncs donarem pas a la primera part. Veieu què diu? I fem una mitja part. Solidaris, voluntaris, sedentària, adversaris, voluntaris, milionària, fans del Fari, legendària, José Mari, tot el barri, necessitem oli, conserva, el gran recapte 22 i 23 de novembre, organitzat per el Banc d'Aliments, i participant tots els voluntaris que vulguin de Catalunya, de qualsevol racó, de Terrassa, Sant Quirze, Sant Cugat, Barcelona, d'on faci falta. I també, per què no, el paper de les entitats, un paper de l'entitat que és molt important a l'hora d'organitzar, com els voluntaris. Anem de cara a públic, la Rosa que ens acompanya, és voluntària de Creu Roja. Rosa, dintre del gran recapte, quina és la teva feina? Què és el que fas concretament, Rosa? Doncs jo, com ha dit aquí abans el Pol, el que faig és donar el paperet. Molta gent em diu, és que no sé on va això, li explico. I tu creus que de veritat que... Dic, sí, ha de participar. I és com una mica de... Ens agrupem amb ells perquè ho facin, perquè molta gent es creu que li dones el paperet i fan així i l'amaguen. No, una mica d'assessorament, de proximitat, no? Que sàpiguen una miqueta, no? Exacte. Parlant d'aquests establiments, Sabien, Jaume,
On els trobem? A quins llocs? Suposo repartits pel territori, no? Són quasi bé 3.000 punts repartits pel territori. O sigui, pot ser que tinguis dos supermercats a 50 metres de distància que participin. Clar. A Terrassa, què? Una cinquantena? Potser, Jaume, quants en tenim? A Terrassa hi ha una cinquantena de punts de recollida de diverses marques, diverses entitats, diguem-ne, no? I també més petitons, independents, petits, també. I independents, també hi ha un independents, grup d'independents. Montse, llavors, un cop busquem aquests aliments, els posem... justament, perdona, Jaume, no es diuen, ara no es diran, les banyeres són sacs aquesta vegada? Sí, aquest any ha canviat i en comptes de banyeres... Ja eren aquelles caixes de cartró, aquelles caixes de cartró que en deien banyeres. Deien banyeres, seran uns sacs del tipus d'aquests dels paletes. Sí. No tots, no tots. Ara la Sabina us ho podrà explicar amb més detall. És bastant... volíem canviar tot, però és molt difícil tot de cop. Bueno. Llavors, el que són les banyeres grans, que fan 1,20 m x 80 m, aquestes les mantenim pràcticament a tot arreu, de cartró. El que són les mitges banyeres, que són més petites, que fan 80 d'amplada i de fons, això seran sacs blaus. Molt bé. Sacs d'obra, que posarà Gran Recapte, molt bonics, però que el que volem també amb això és anar cap a la sostenibilitat. Vale, molt bé. D'acord? Molt bé. Aquí anem veient diferents imatges. A la Montse li anava a preguntar abans. Un cop recollim tots aquests aliments, s'han d'emmagatzemar, no, Montse? I van cap al recinte firal, no? Sí. En el recinte firal no és el magatzem definitiu. El recinte firal el que fem és la classificació. I recompte. Clar. I classificació per... O sigui, arriben les banyeres i els sacs aquest any... amb tots els productes barrejats, i el que fem és muntar com una cadena de muntatge, que hi ha una taula central i una sèrie de branques. Llavors hi ha una sèrie de voluntaris que agafen aquesta barreja, ho posen damunt de la taula, i va circulant, i allò, la farina va cap aquí, l'arròs va cap aquí, es va classificant, i llavors a cada punt es calcula el que hi ha, es compta o es pesa, i també se separa, depèn de quin producte, per dates de caducitat, perquè també hem de vigilar molt que en el magatzem hi ha productes que sí que ens arriben a durar un any, d'un Gran Recapte a l'altre, i per tant els hem de tenir ben classificats perquè no se'ns facin malbé en el magatzem. I quan ja està tot recomptat, classificat, llavors ens va a un altre magatzem central. Després aquest magatzem central, llavors se'n va a diferents entitats? A les entitats, totes les entitats de Terrassa, sí. Que el Jaume ens calcula en una part més o menys el que ens pertoca i una altra part que va en el magatzem central i llavors segons necessitats, o sigui, cada mes nosaltres diem, doncs mira, ens falta de cereals, tenim tantes famílies amb nens, per tant necessitem tantes unitats de cereals i després ens les van portant cada mes. Jaume, anaves a dir alguna cosa? Sí, no, anava a dir per afegir el que deia la Montse, que està perfecte, que quan arriba el material entre el divendres i el dissabte i el dilluns, i el dimarts, de vegades, perquè és clar, hem de tenir en compte que moltes botigues tanquen el dissabte a les 9 del vespre i s'ha de recollir el dilluns o el dimarts. Aleshores, es posa tot allà en el recinte firal, que fa molt goig, convido a tots els ciutadans de Terrassa, els que hi han participat i els que no hi han participat, que vinguessin allà a veure-ho, perquè és un espectacle. I aleshores, tal com diu la Montse, a partir del dilluns, el diumenge alguna vegada, però normalment a partir del dilluns... Aquest any comencem dilluns. Del dilluns. Es comença la classificació amb voluntaris, que poden ser els mateixos, o són altres que s'han apuntat per la classificació en concret. També tenim moltes escoles, molts instituts. També està oberta la classificació... Els voluntaris pel recompte, si entreu a la pàgina web del Rebost, també us podeu apuntar, i és molt divertit. Jo voldria afegir que la classificació és molt maca perquè veus tot el cicle del Gran Recapte. Veus com vas omplint banyeres al teu supermercat i després, de cop i volta, veus totes les banyeres amb una nau molt gran. Això és impactant. Sí, sí, sí. I veus el que és el resultat del teu esforç. L'Isidre, que porta un camión, sap que quan arriba el material, perdó, el material, els aliments, en el recinte firal, es pesa banyera per banyera. En aquest cas serà sac per sac. I portem una relació amb la qual l'Eva hi col·labora molt bé. Cada supermercat exactament quants quilos. I sabem els quilos per supermercat, les banyeres que hi ha de cada supermercat, els quilos totals,
tenim una relació de tots aquests temes. I després també sabem les unitats de producte que tenim en el magatzem per poder fer bé la planificació. Aquí hi ha una coordinació, una feina brutal. Ara parlant dels supermercats, de les botigues, quina implicació, quina aposta tenen ells amb tot això, Sabine? Ahir vinc jo ara perquè aquests quilos que ells pesen venen cap als resultats, els recollim tots al banc, a la central, i a partir d'allà li diem a cada cadena quan ha recollit i ells fan una donació proporcional a el que han recollit. Molt bé, molt bé. A part, també s'ha d'afegir que les cadenes posen molta logística. Mm-hmm. Fan molta logística. Molt bé. Que també és d'agrair, eh? Clar, clar. A les cadenes no es queden de braços creuats. Sinó que també hi aposten i confien en aquest projecte de Banc d'Aliments, tant, que porten 32 anys treballant, recordem-ho, al gran recapte, la 11a edició. Sí. Llavors, una vegada tenim tot això organitzat, tenim els magatzems, tot ben coordinat amb les entitats, llavors, quin és el perfil de persones que poden anar a buscar aquests aliments, suposo, que han de passar per un assistent social per fer aquests barems, suposo? Nosaltres tenim un gran departament de distribució i de recolzament a les entitats, que són els encarregats de controlar que totes les entitats hagin complert amb el protocol necessari. Sí, clar. El protocol necessari és, per la nostra part, cara a l'entitat, però l'entitat també depèn de l'assistenta social. Clar. L'assistenta social demana al possible usuari una documentació en equis, sí, i si aquesta està dintre dels barems que tenen, llavors pot acudir a l'entitat. Que després l'assistent social delega, per exemple, a la CAU, per exemple, pot ser Creu Roja, no? Sí. I venen a buscar aquests aliments i després aquesta persona, vosaltres, li doneu quins aliments, els que ell demana o venen demanats d'una altra manera? Com funciona? La majoria de les entitats de Terrassa ja funcionem amb el sistema de supermercat. Sí. No totes, però la majoria sí. Llavors ens tenim dividides les famílies per la mida, les talles, no? Petit, mitjà, gran i súper. I també la quantitat de nens que tenen, perquè hi ha aliments, i si tenen nadons, que s'ajusta. I llavors, doncs, en el nostre cas, a CAU funcionem amb el sistema de màxims, que n'hi diem. O sigui, comencem doncs, per la llet. La llet de Terrassa està reforçada i, si en falta, des de l'Ajuntament es compra. Sí. I tenim doncs, 6, 12, 18, 24 litres per cada família. No? Que, llavors és allò, vols la llet? La llet la vol tothom. Però al costat de la llet tenim doncs, una verdura que no agrada gaire, sí, i llavors doncs, poden agafar-ho o deixar-ho. Mm. En aquest sentit, els aliments del gran recapte ens van molt bé amb el sistema supermercat perquè afavoreix que les famílies puguin triar. O sigui, a mi l'arròs m'agrada més el llarg, a mi m'agrada més el rodó, i en canvi el que ens ve de la Comunitat Europea és tot igual. Clar, clar. I, per exemple, ens venen... ara estem amb any d'espaguetis i de cigrons, i durant un any tenim espaguetis i cigrons cuits, i l'any que ve tindrem macarrons i mongetes. Clar. I, en canvi, l'aliment del gran recapte et permet triar. I queda això clar, les famílies... Queda clar que ningú es voldria trobar en aquesta situació, i almenys que puguin triar, no?, que puguin triar quin aliment, no? És una manera millor. Anem a seguir parlant amb els voluntaris, perquè, com deia, el gran recapte, Banc d'Aliments sense els voluntaris no existiria. No. Vale? I és molt important. Anem a parlar amb més voluntaris que tenim. El gran recapte és de voluntaris. És de voluntaris, no? Anem al micròfon cap aquí darrere, aquestes senyores, aviam. Com es diu vostè? Em dic Mercè. Mercè, Creu Roja? Creu Roja, sí. Quina és la teva tasca? Què fas, Mercè? A dintre de la Creu Roja? A dintre de la Creu Roja. Doncs estic al supermercat, acompanyant a la gent, i després passen per l'ordenador, perquè facin la firma, i si alguna cosa no han agafat, es deixa, es rebaixa. Clar. Tu com a voluntària, com a persona implicada en el gran recapte, que hi ets, que col·labores, com els hi diries? Què els hi diries a les persones, igual que deia el Manel, que vinguessin a participar, si encara no ho han provat? Bueno, pues que ho provin, que ho facin, perquè et sents realment molt bé. Agafes inclús hasta amistats que penses que no pot ser, parles amb la gent, els expliques. És un dia que se't passa volant. Passa volant, passes, no? Bé. Sí. També ens agradaria que la pobresa passés volant, eh? Sí, també això que no sí. Fes i que no estiguéssim aquí, que estiguéssim parlant d'altres temes. Però la realitat és la que és, l'hem d'afrontar i hem de ser-hi. Passes a la senyora al costat, sisplau. El teu nom? Jo em dic Maria Assumpció. I bueno, faig el mateix que fa la meva companya, també, acompanyar-los
parlar amb els carretons i llavors carregar coses de, en la tenda, també, anar omplint. I bueno, jo voldria que tothom s'animés a ajudar així a la gent que ho necessita. Vull dir, fer això, em sento molt bé el dia que hi vaig, ho trobo fantàstic. I tu quan veus que van venint la gent i van aportant i van omplint banyeres, aquest any seran els sacs, quan vas veient que allò va omplint, quina sensació tens? Em fa molta il·lusió. Et vas omplint també, no? Fa molta il·lusió quan veus que estan plenes. Clar. I he estat molt de cara al públic i conec molta gent i m'agrada molt. Vull dir, és una cosa que em va. Podríem dir, el gran recapte em va. Molt bé. Sí. I aquests senyors que tenim aquí al costat, aviam. Passa, el seu nom? Hola, bona tarda. El meu nom és Francesc. Francesc. Sí. Has participat alguna vegada al gran recapte? Aquest any serà el cinquè. El cinquè. Quina valoració en fas? Doncs molt positiva. La veritat és que és una jornada molt constructiva a nivell personal, que humanitza el qui dona i el qui rep. I penso que aquesta tasca de voluntariat és una tasca preciosa pel proisme. Francesc, et faré una pregunta. Quin paper creus que tenen els polítics, les grans empreses, en el tema de la pobresa? Creus que podríem fer més, menys, fan prou, s'impliquen, prioritats? Mulla't. Home, m'has fet una pregunta molt tendenciosa, eh? Bueno, com a ciutadana... Home, aviam, abans has dit que no estaríem aquí parlant d'aquest tema i podríem estar parlant d'uns altres si la pobresa no existís. Els polítics i les grans empreses són possiblement els causants més punyents i més visibles de la desigualtat de la riquesa que hi ha en el món. Vull dir, és una injustícia que hi hagin grans empresaris que està bé, que s'ho han guanyat, que tinguin fortunes acumulades. El 55% de la riquesa d'aquest país està en el 5% de la població d'aquest país, i penso que les polítiques, en general, li donen el vistiplau a aquesta gestió. Hi ha una frase, que no me'n recordo qui la va dir, no jo, que diu que el problema de l'extrema pobresa és l'extrema riquesa. Què en penseu vosaltres del tema de nivell polític, a nivell de les administracions, a nivell de les empreses, com deia el company Sabin, tu que portes anys en el Banc d'Aliments? Sí. Quina hauria de ser, bàsicament, la seva implicació? Doncs molt més gran. Tenim algunes empreses que realment es volquen, jo no diré que no, perquè alguns d'aquests que ell ha comentat, tenim la sort que, en petita mesura, però com a mínim són conscients de que tenen que fer. El que passa que també diré que avui en dia totes les empreses semblen ONGs, perquè ens venen una pel·lícula que no és veritat, perquè piquen a la porta, doncs, per això, perquè volen sortir a la foto. Però, sisplau, ajuda realment, no és la foto, implica't, no? Això ho veiem molt, ho veiem molt. Ho veieu molt, no? I això fa mal, perquè o ajudes de veritat perquè vols ajudar o et quedes a casa. Clar, fes-te la foto a casa, no? Fes-te la foto en família. Exacte. Jaume, com ho vius tu, el tema aquest que dèiem, la implicació dels polítics, fan molt, fan poc, haurien de fer més, tema d'empreses? Jo em diuen que com que em faig menys jove cada dia, estic en una situació potser que critico més també cada dia. Bueno, perquè és l'experiència, l'experiència. Bueno, no sé si diuen si val o no l'experiència. El senyor d'allà, que té la mateixa edat meva, també ja l'ha passat la política aquesta, oi? I penso que els polítics actualment es dediquen a moltes altres coses i els recursos a moltes altres coses i no són conscients de la necessitat social que hi ha. Jo vinc en un ambient de família social, esposa, filla i d'altres, i t'expliquen a vegades temes que la societat civil està molt bé que els resolem, però que els senyors polítics els haurien de resoldre ja i sense malgastar els diners de tots nosaltres amb altres coses. Montse, la teva opinió sobre el tema d'implicació de la política relacionada amb el món de... Sí, bueno, deixa'm posar també una mica un punt crític, diguem-ne, amb el gran recapte,
que aviam, que jo des del 2009, o sigui, fa més de 10 anys que estic deixant-hi la salut, diguem, sí, amb el gran recapte, i jo penso que no s'hauria de fer. O sigui, tinc una opinió personal com sí, bastant contundent, no s'hauria de fer, penso que seria molt millor que anéssim evolucionant cap al sistema de targetes i que ni rebéssim aliments d'aquests del programa FEAT, i que el Banc d'Aliments té molta feina molt bona, com ens deia la Sabina, amb el malbaratament, i que el nivell d'haver de mobilitzar i haver de recuperar, que se n'anés tot pel malbaratament, i que les famílies poguessin rebre una targeta i poguessin anar a comprar a la botiga exactament triant de debò i sent com tothom. Penso que realment seria un pas a fer futur, ja sé que és difícil i que a més és molt més difícil donar diners que no pas donar un paquet d'arròs, però que realment jo penso que si pensem en les persones que ho necessiten seria el millor. Hi ha moltes crítiques de quan estàs al punt del voluntariat que diuen, ostres, però és que aquí qui guanya és el supermercat. Per això agraeixo molt ara de que es digui que el supermercat també col·labora, que jo anys enrere és que de bo que ho trobava a faltar. Però jo penso que a la llarga hauríem d'acabar evolucionant cap aquí. Aquest seria el camí. I també altres que mirar altres propostes, perquè, clar, el Gran Recapte és una iniciativa, un projecte 22 i 23. Però què podem fer el dia a dia en el Banc d'Aliments? Per exemple, una iniciativa que abans m'has explicat és el tema de pagar a través d'aliments, no? Podem fer una obra de teatre, podem fer un concurs... Explica'm com funcionen aquestes aportacions. Bueno, anem a veure, campanyes, tothom pot fer campanyes per recollida d'aliments, les agraïm, sí, però el que nosaltres busquem és que el donant tingui una mena de premi, diguem-ne, que guanyem tots. Clar. Llavors, la campanya... Un intercanvi, sobre un intercanvi. Un win-win, que diuen, no? Win-win. Llavors, a la primavera fem una campanya que és molt maca, que es diu La fam no fa vacances, que hi ha només el títol, sí, engresca. I ahir sí que busquem, just per evitar crítiques a les cadenes, que, per exemple, un club esportiu, una obra de teatre, un concert, el que sigui, sí, algú ho organitzi això i com a entrada demani aliments. Clar. Això seria molt maco. Uh-huh. O per exemple, també fa uns anys, una dona que feia un aniversari, doncs, en comptes de regals, va col·leccionar ampolles d'oli. Molt bé. Però es va donar, no sé, 5.000 ampolles. L'important és ser creatiu, imaginatiu, voluntari, sí, i apostar, i per què no... Amb... Voluntari. On n'hi ha voluntat, Jordi. Hi ha un interès envers l'altre, això és important. Ara nosaltres que parlàvem de cultura i tot això, anem al Recomana d'aquesta setmana. Com cada setmana us proposem alguna iniciativa, alguna proposta de la ciutat. A veure aquesta setmana cap on anem a parar. El 10 de novembre ens anem aquí a l'Auditori de Terrassa. Festival Terrassa Kids, el Xavier Lozano ens presenta Sol, un espectacle d'emoció, màgia, riure, engrescats, peces musicals pels més petits, famílies. Com veieu, instruments no tradicionals, sinó inventats. Molt bé. Un altre espectacle. Terrassa és Vikings Cambra, Terrassa 48, l'orquestra, repeteix un concert que proposa sons musicals, riquesa i imaginació d'aquest indret del planeta, del nord d'Europa. Ens arriben unes propostes molt interessants. Per triar i remenar el dia 17 de novembre a les 6 de la tarda. A l'Auditori de Terrassa, dues propostes que ens presenten doncs, el dia 10 i el dia 17 d'aquest mes. Estem a punt d'acabar, però a mi m'agradaria el que estàvem parlant ara. Sabina, durant tot l'any el Banc d'Aliments no tanca, obre, no fa vacances. Com podem col·laborar? Com podem participar? Perquè, evidentment, el Gran Recapte és una gran proposta, però la gent necessita menjar cada dia. Què ens proposeu des del Banc d'Aliments? No, us podeu fer qui vulgui, pot fer-se voluntari puntual, un voluntari permanent, és a dir, si teniu unes quantes hores lliures per venir, estarem encantats en acollir-vos. Clar. També, Jaume, des del Banc d'Aliments d'aquí a la ciutat de Terrassa, on ens podem adreçar, com podem fer per fer-nos voluntaris, què hem de fer? Perquè ara ja els hem motivat, però què diuen? Bueno, Jaume, jo on he d'anar jo?
Com de fer? A la web, com deia abans el Manel? A la web, sí, exactament. A la web és el lloc per apuntar-se de voluntari, de coordinador, que encara en falten, aquest, o pel, a partir del dilluns, en el rebost.com, com deia la Montse, per anar a la classificació. Molt bé. Per associar-se, per exemple, a entitats com vosaltres, la CAU que feu altres activitats, suposo adreçar-vos directament a la CAU, no? Sí, i també es pot anar al punt de voluntariat de l'Ajuntament de Terrassa i informant de tota l'oferta de voluntariat que hi ha. Molt bé. Deies abans un tema que és engrescador, que és potser anar, quan arriba tots els productes, que arriben justament a la fira, no? Sí. I aquesta distribució, no? Sí. Tu quan estàs allà, abans explicaves i t'he vist la cara de motivat, engrescat, que molta gent molt coordinat i tothom per feina, no? Oh, i tant. Hi ha una logística molt ben organitzada d'una persona que es cuida del telèfon, que dona les instruccions en els dels camions, el que arriba que pesa les caixes, altres persones que ja les col·loquen en un lloc determinat. Penso que cada any anem agafant més pràctica, oi? De dilluns a divendres allò és un formiguer. I els dos dies d'arribada del material, doncs fa goig veure-ho com tothom col·labora i amb aquell entusiasme, que no vol dir que el voluntari de la botiga no hi posi el màxim d'entusiasme. Al contrari, és bàsic per després fer la classificació. Jo voldria agrair molt al voluntari i als coordinadors i a tothom que participa en el gran recapte i donar gràcies d'aquesta solidaritat terrassenca que, quan hi ha aquestes necessitats, doncs col·labora. També, si algun comerç o alguna botiga també vol participar, què hi ha de fer, Sabina? De fet, és sol·licitar-ho, o bé a la web del Gran Recapte directament, clar, o en Jaume, i mirarem d'ajudar. No ens tanquem. No tanquem mai portes, sempre obertes. Vosaltres què en penseu del tema de l'emergència climàtica? Sabint, perquè és un altre tema que ens toca molt de prop, ara n'estem parlant, els joves s'estan movent al Fridays for Fairness, bueno, és molt important, sí. Però vosaltres què en penses? No, estem totalment en sintonia. Clar. Que això també, per això també lluitem contra el malbaratament. Malbaratament. Jaume, perquè què en penses? Tot contribueix. Tot és el mateix, no? Del canvi climàtic, sí, d'aquesta emergència, d'aquests problemes que tenim, que cada dia ens sentim a parlar més. Que és un tema que ens hem d'anar educant i anar dins les nostres possibilitats a cada un, solucionar la miqueta d'aquelles coses que fem malament. Clar. Perquè si volem anar a coses grosses, no ho aconseguirem. Ara sí, de mica en mica. Però, esclar, jo em pregunto, com pot ser que anem fent de mica en mica i cada dia hi ha més plàstic pel món, per entendre'ns. Montse. Perquè anem a comprar on sigui i la bossa de plàstic. El malbaratament, si miréssim la quantitat de CO2 produït, seria el tercer país mundial que arriba a emetre. I el Banc d'Aliments està fent passes, per exemple, les bosses ja no són de plàstic, són aquestes reutilitzables. Poquet. Els sacs aniran per aquí, esperem que no s'inflin massa i que els transportistes els puguin portar bé. Avui hem parlat del tema del Banc d'Aliments, el Gran Recapte. La setmana que ve tindrem el tema de l'urgència climàtica, però abans d'acabar encetem un espai nou, que és la conclusió. A l'últim minut, per concloure, doncs a treure el màxim profit del programa d'avui. Avui ens acompanya el Josep, periodista retirat, però tens un repte, Josep, en un minut. Quina conclusió trauries del programa d'avui del Banc d'Aliments? Ho poses difícil, eh? Bé, en primer lloc, el reconeixement pel Canal Terrassa i per tu, concretament, pel suport d'aquesta iniciativa i per donar-ho a conèixer. Jo, els grans trets, en un minut m'ho poses molt just, bé, fer una crida al voluntariat, a la solidaritat, a la cultura del no malbaratament, haig de ser precís i concís, una queixa en tota regla als polítics, perquè sort en tenen dels voluntaris, si els voluntaris plantessin l'era, el país se n'anava al caraco, i la prova més evident que no fan les coses tal com les haurien de fer és la despesa immensa que tindrem aquest proper diumenge repetint unes eleccions que tampoc no sabem si encara s'hauran de tornar a repetir. Amb la qual cosa, bé, convidar la ciutadania, Terrassa era el gran lema aquell de la ciutat de les persones, demostrem que tenim allò que s'ha de tenir i fem-se voluntaris, us ho passareu molt bé.
Doncs amb aquesta conclusió que acabem el programa, ens ho passarem molt bé, sigueu voluntaris, participeu el 22-23 de novembre al Gran Recapte. Ens veiem el divendres que ve, parlem de l'emergència climàtica.